Buenos días. Acabamos de escuchar una muestra del sentimiento que algunos grupos políticos tienen sobre las lenguas de nuestro país. Quan vostè diu, a mi me dona igual, pues a mi no. A mi no me dona igual. A mi no me dona igual, i com vostè sap, i vostès saben, qualsevol dels que estem així podem utilitzar, bueno, no sé si tots, però crec que la majoria dels que estem així podem utilitzar indistintament qualsevol de les dues llengües, i alguns que no hem tingut molta sort sí que hem aconseguit que els nostres fills a més puguem parlar, a més de les dues llengües ne puguem parlar una altra, amb la qual anem avançant. Evidentment, aquesta és una proposta que nosaltres votarem a favor, i crec que el que no es pot parlar és d'anul·lar drets. Així no s'anul·la ningú dret. Es tracta d'acordar, com hem acordat, com acordarem que les actes es redacten en valencià. I crec que això no vulnera el dret d'absolutament ningú, perquè tots els informes jurídics diuen el contrari, així que m'agradaria que no jugaren en la nostra llengua, la que habitualment no utilitzen i a la que li tenen escassa estima. Diu que es conservarà una còpia en valencià de totes les actes en totes les poblacions, que la llei d'ús i ensenyament del valencià declara com a termes municipals de predomini lingüístic valencià. Esta és una ciutat de predomini lingüístic valencià. Els agrade o no, ho sent, és així. Vivim en una ciutat de predomini històric valencià i tradicionalment a qui se li han vulnerat els drets ha sigut al poble valencià. És un acord que facilita el treball dels nostres treballadors. En tot cas, aquest acord és una prova del criteri d'aquest equip de govern envers la protecció d'una llengua, que és la nostra, d'una llengua que el propi Estatut d'Autonomia protegeix, que la llei d'ús i ensenyament del valencià protegeix, i crec que ningú de vostès té dificultat per entendre el que acabo de dir. Moltes gràcies.